Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar un pis molt especial amb terrassa a Nova Balàfia. Sisplau, acompanyeu-me. Fixeu-vos primer de tot l'entrada amb un petit passillo i entrem al menjador. Aire condicionat, un balcó, estem davant de la plaça de les Magnòlies i tenim justament davant el que seria la cuina amb una super terrassa, que és aquesta que veieu aquí, i el distribuïdor amb portes lacades, parquet d'una dama molt xulo. Fixeu-vos quin quarto de bany, a mi em va encantar. La veritat és que molt correcta la reforma que es va fer i queda molt xula. A part del quarto de bany tenim un distribuïdor molt petitet amb 3 habitacions. Dos d'elles tenen els armaris empotrats que veieu aquí, també en conjunt de les portes. Tenim l'habitació principal amb aquest llit i l'armari també, és a dir, que ho té bastant bé tot. I entraríem a la tercera habitació, que és un despatx, és una habitació individual molt correcta. Doncs bé, ara anirem a veure el caramelo, perquè aquest pis, a part de ser així gran, té terrassa i té traster. Doncs bé, companys, aquesta galeria la tenim al final de la cuina i fixeu-vos en la caldera i mireu quina terrasseta interior més xula. Per estendre la roba, super pràctic, i tenim un traster que us anirà molt bé per guardar les bicicletes. Pues, com veieu, és un pis molt pràctic, amb ascensor, la terrasseta i a bon preu. Truqueu 973 10 22 86. Jo i el meu equip tenim els pisos que busqueu. Compteu amb nosaltres.